polvet d'aigua de mar. He menjat peix cru i herbes d'un prat. Vaig menjar-me una formiga un cop per accident. Picava una miqueta però no estava malament. Vaig provar madur. Au, molt bé. Era com de goma, no tenia gust de res. Cuixes de granota i cocodril ben fregidet. Recorda'm el pollastre, potser repetiré. Soc l'explorador. Bona puntuació, no? Us ha agradat la puntuació? Molt bé. Descobrir el plat, la sorpresa que m'espera en el que encara no he tastat. Jaume Balmes, quin curs? Que fa molta pudor, amb torrades està d'allò més bo. Peix, espasa i aleta de tauró, quan els tinc al plat no em fan cap por. Gerds,